La monarquia hispànica dels segles XVI i XVII. Aquesta monarquia hispànica dels segles XVI i XVII, l'anomenada monarquia dels Àustries, té el seu origen al segle XV. Si veiem aquest mapa de la península Ibèrica, tenim 5 grans unitats polítiques, 5 grans regnes, 4 cristians, Portugal, Castella, Aragó i Navarra, i l'últim regne musulmà de Granada, que serà conquerit l'any 1492 per Castella. Aquesta corona, aquestes monarquies del segle XVI i XVII, tenen el seu origen en Castella i Aragó. Anem a veure què passava a Castella. Castella n'hi havia contínues revoltes i l'any 1474 Enric IV va morir sense descendència. Esclatarà una guerra civil per veure qui té la corona i n'hi haurà 2 bàndols. Un, la seva filla, Joana Valtraneja, l'altre, la seva germana, Isabel, que serà qui guanyarà. Ja tenim a Isabel com reina de Castella. Anem a veure la corona d'Aragó què passava. L'any 1410 també passa el mateix, morirà un rei, en aquest cas Martí I, sense descendència, i n'hi haurà una petita crisi. Els nobles de la corona d'Aragó es reuniran a la ciutat de Caspe i el 1412, el compromís de Casp, triaran a una família castellana, els Trastámara, a Ferran d'Antequera com rei. Avancem en el temps. El 1469 es casarà Ferran, un fill d'aquest Ferran d'Antequera, amb Isabel, que era la germana del rei de Castella. Clar, aquesta Isabel, l'any 1474, es convertirà en reina i aquest Ferran, l'any 1479, succeirà el seu pare al tron aragonès. Per tant, es produirà la unió dinàstica entre Castella i Aragó en aquest matrimoni, els dels reis catòlics. Els reis catòlics seran els que, via matrimonis i bé aquesta unió matrimonial, donaran origen a l'imperi dels Àustries. Els reis catòlics governaven conjuntament els seus territoris, però cada regne mantenia les seves pròpies institucions i lleis. Però un dels seus objectius era una expansió territorial, via conquesta militar i via aliances matrimonials. Una de les filles dels reis catòlics, Joana, la casaran amb Felip el Vell dels Habsburg, de l'imperi centreeuropeu. El 1502 morirà la mare de Joana, Isabel, i el tron de Castella passarà a la seva filla, aquesta filla, Joana, anomenada la Boia, perquè certament estava una miqueta desequilibrada, i l'acusaven de boja. El cas és que el seu propi pare, Ferran, la incapacitarà per governar, farà de regent fins que el fill de Joana i Felip el Vell va morir molt jove, als 26 anys, doncs arribés a la majoria d'edat. I serà aquest Carles I de Castella qui ocuparà el tron de totes dues corones. I a partir d'aquí tindran una sèrie de territoris que heredarà i es conformarà l'imperi dels Àustries, que seran aquests 5 grans reis. Carles I i cinquè d'Alemanya, Felip II, Felip III, Felip IV i l'últim rei de la casa dels Àustries, Carles II.